aquest canvi d'era, tenim la tentació de creure que la nova etapa serà millor, però podria ser que no fos així. Depèn en bona part de la nostra actuació en el procés. Una mica la filosofia que fa niu en aquesta voluntat de renovar la butaca s'expressa en aquestes seves paraules. La voluntat d'expressar o d'intuir o de dilucidar quin futur ens espera i sobretot la percepció que som nosaltres els protagonistes per decidir quin serà aquest futur. Amb tots vosaltres, en Genís Roca. Bueno, molt bones tardes, moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Com deia l'Ester al principi, costa amb la gent actual despistar una estona per parlar d'una cosa que no sigui el procés. Vull dir que si voleu, jo crec que parlem del procés, perquè ja ho dic ara, perquè si ho hagués dit abans hagués semblat un venedor de peix cutre, però sí que com a societat estem dissenyant, desitjant o impulsant canvis. I uns són més a curt, altres són més a llarg. A mi m'interessen els que són a llarg, però en el fons hi ha quelcom de tenir una conversa sobre amb quina societat volem viure. I això ho podeu portar en el territori de l'actualitat més rabiosa o el que us proposaré avui, amb tot el que està passant, quina lectura fem, que no sigui tan curtplacista, que no sigui tan immediata, que no dic que no s'hagi de fer, però no pot ser que només fem la lectura més a curt. El que vull fer avui aquí amb vosaltres, si em deixeu, és argumentar que com a homínids, com a éssers que viuen en societat, estem al bell mig d'una transició de model, i que és una transició de model de dimensió històrica, com pugui haver-ho sigut a ulls d'avui, com va ser-ho la transició neolítica, o com va ser-ho la revolució industrial, o com va ser-ho el pas de la història moderna a el que en diem història contemporània. Doncs ara estem transitant d'una era històrica cap a una altra era històrica i tots els ingredients que intentaré exposar jo crec que demostren que estem no davant d'una conjuntura, d'una crisi o d'una recessió econòmica, sinó davant d'un canvi de model de societat. Quan vaig tenir la fortuna, perquè soc un tio molt afortunat, de que la Fundació Jaume Casademont, amb aquest format de la butaca, em proposés compartir com podria ser una reflexió voltant d'aquest tema en format cicle, em van alegrar el dia, i encara des de llavors encara em dura aquesta alegria i aquest somriure, perquè el meu objectiu avui és presentar-vos per què crec que estem en un canvi d'era i quin tipus de decisions hauríem d'estar prenent i quin tipus de futur estem construint, i després els altres dos convidats que vindran, un al novembre, un a l'octubre i l'altre al novembre, crec que ens poden donar pistes de en què hauríem d'estar pensant i en què hauríem d'estar influint per construir junts el model que desitgem. Perquè crec que és fals que ens el dissenyaran o crec que és fals que estem en bones mans. I crec que és una conversa amb la que ens hem de personar. I com bé deia el Josep Maria referenciant una de les trobades que hem tingut, no està escrit que el futur sigui millor i sobretot per fer aquesta reflexió ja amb ànim de provocar, jo estic fins als nassos ja dels economistes i dels sociòlegs i de tots els mètodes descriptius de la realitat que renuncien a inferir el futur. A mi que em diguin que el 12% de la població presenta uns índexs d'alfabetització de no sé què, me la rempampinfla ja ho dono tot per definit i explicat. El que m'agradaria és començar a discutir quina societat volem. Perquè quan comences a parlar de quina societat volem, i no vull semblar un volat, es detecten canvis, que insisteixo, intentaré argumentar-ho en aquesta estona, s'intueixen canvis en com s'ordena la societat fins ara. Ja el principi d'autoritat canvia, el principi de confiança canvia, el principi de propietat canvia, el principi d'ètica canvia, el mercat com a gran regulador de les relacions fluixeja,
que aquesta estructura de societat que tenim ens protegeix a tots, es posa en dubte, que els sistemes que vetllen per l'interès comú està en dubte. Hi ha masses coses del nostre entorn com per pensar que tot seguirà igual. Tot sembla indicar que canviarà i aquesta és la reflexió que volíem tenir. L'altra bona notícia que em van regalar els amics de la Fundació Jaume Casademont va ser acceptar jugar amb el format. Aquesta sessió d'avui i les altres dues que hi haurà a l'octubre i al novembre amb el Josep Maria Esquirol i amb el Francesc Torralba es plantegen com hi ha una introducció que avui estic fent jo, que desgranaré un conjunt de temes, però volem dedicar la meitat del temps a això i l'altra meitat al debat, que així de pas jo aprenc alguna cosa. Vull dir que no vinc a pontificar de res, sinó que vinc a obrir temes amb l'esperança que m'accepteu la conversa que us proposo i que en parlem. Per tant, jo ara estaré aquí mitja horeta de peu, però després em refugiaré a la cadira, m'acompanyarà en Josep Maria i ens agradaria ordenar un debat. Us proposo temes. Fins aquí anem bé? Molt bé. Vaig estudiar... La vida m'ha portat a guanyar-me la vida com tots vosaltres, del que sigui. Però quan vaig pensar que volia estudiar, vaig estudiar Història aquí. Encara no era Universitat de Girona, era Col·legi Universitari de Girona. Vaig fer primer, segon i tercer de carrera aquí. I tal com funcionaven les coses em van enviar a Barcelona a fer quart i cinquè perquè aquí encara no s'oferia. I vaig estudiar Història. La vaig disfrutar molt, aquesta carrera. Crec que m'ha anat molt bé la vida perquè vaig estudiar Història i crec que m'ha anat molt bé la vida amb tecnologia i assessoria d'empreses perquè m'ho segueixo mirant amb el mètode de l'historiador. Un historiador selecciona dels fets que han succeït aquells que li semblen més rellevants per explicar què va passar. No pretén recollir tots els fets, sinó reconèixer quins són els útils per interpretar allò que va passar. Per tant, un historiador es passa el dia mirant-se les coses, descartant la palla i decidint això és el que explica el que ha passat. I en funció del vent que et bufa, hi ha gent que es fixa molt en aspectes econòmics, hi ha gent que es fixa molt en aspectes sociodemogràfics, hi ha gent que es fixa molt en aspectes bèl·lics o el que sigui. Llavors aquí surten les diferents corrents de la història. Que em perdonin els que em van ensenyar història per ser tan simple, però amb això és amb el que em vaig quedar. Si tu estàs d'acord que els fets significatius que varen definir un canvi d'època varen ser els que siguin, quan aquells fets tornen a coincidir, podria ser una pista perquè tu llegeixis que tornes a estar en un canvi d'època. Perquè al final el que argumento sempre és a mi la història m'ajuda a anticipar el futur, perquè reconec un patró en el que està passant i dius, això ja havia passat i va acabar malament, per tant, poder que t'hi posis. Em sembla que la conjuntura actual té tots els ingredients per justificar que estem en un canvi d'era històrica, i en un canvi d'era històrica dels quals només n'hi ha hagut 5 o 6 o 10, però no 430, sinó 8 o 10 cops a la història dels humans han tingut una conjuntura que dona peu a el que quan fem història en diem un canvi d'era. I són vàries. Altres vegades ho he explicat més llarg, aquí ho faré més curt, no perquè no mereixi més explicació, sinó perquè ens entendrem molt ràpid i en tot cas després en parlarem. Una senyal clara de canvi d'era sempre ha sigut una tecnologia disruptiva que modifica sistemes de producció i sistemes de transmissió de coneixement. Sempre que ha aparegut una tecnologia que canvia la manera com tu garanteixes la subsistència dels teus, això té mala llet. Llavors, quan deixes de ser nòmada per passar a ser agricultor, tot canvia. Quan deixes de treballar a casa per anar a treballar a una fàbrica, tot canvia. Quan deixes de tenir màquines per tracció animal i poses una caldera de vapor, tot canvia. I sempre que hi ha hagut una tecnologia amb aquesta capacitat de modificar el sistema de producció, les relacions socials s'han vist modificades i els mapes de poder en què ens organitzem en comunitat també han canviat.
apareix el propietari de la fàbrica i apareix el treballador. O deixem de ser nòmades i passem a ser sedentaris i emmagatzemar el gra de la collita. Llavors, quan tu emmagatzemes el gra de la collita, hi ha gent que té gra i gent que no té gra, i apareix la propietat privada, hi ha els rics i els pobres. I quan apareix la industrialització, deixes de viure en nuclis rurals per passar a viure en nuclis urbans. I aquests fenòmens que estructuren la societat es desenvolupen de manera profunda durant 50 anys, 80 anys, 100 anys, 150 anys, i és molt difícil llegir-los dintre l'interludi de 10 anys. Quan apareix una fàbrica on te vulguis posar-la i la gent comença fluxos migratoris i comencen a abandonar la vida rural i la vida del bosc, és molt difícil en aquell moment dir que ja que no hi hagi un reequilibri del territori i que les tasques agrícoles vagin a menys i això pugui augmentar els incendis forestals perquè ningú cuida el bosc i a més aparegui una mà d'obra proletària que portarà una lluita sindical que acabarà amb una cosa que en direm l'estat del benestar a finals del XIX. És molt difícil. Però sí que és cert que hi ha moviments que generen unes zones expansives que modifiquen la manera com vivim. I no tinc cap dubte de que això que en diem digitalització és una tecnologia que modifica els sistemes de producció i els sistemes de transmissió de coneixement. Cap de nosaltres imagina cap feina. Jo fins ara deia, no imagines cap feina pels teus fills, però ja podem dir, no imagines cap feina per tu que no impliqui l'ús d'alguna màquina o d'alguna tecnologia. Un taxista sense GPS dius, però on vas sense GPS? Amb el mapa de Barcelona imprès, no ho veus que t'has d'espavilar una mica? O no t'imagines un conductor de camió sense, o no t'imagines un economista sense, o no t'imagines un advocat sense, o un estudiant o un professor. No hi ha gairebé cap lloc de treball interessant, tret futbolista i polític, que no demani un ús intensiu d'una tecnologia que et manté en un flux d'informació constant. Al final el que està passant és una modificació severa amb la nostra relació amb la informació. La meva hipòtesi és que el canvi amb la nostra relació amb la informació modifica la societat. Fins ara, un canvi amb la nostra relació amb la propietat o amb la nostra relació amb el treball o amb la nostra relació amb la producció o amb la nostra relació amb els mercats ha donat peu a models socials diferents. I crec que la nostra relació amb la informació modifica l'estructura de la societat. A risc de ser oportunista, tot el que està passant amb el procés, etc. No, anem una miqueta més enrere. Tots els tufos que es destapen dels que ens gestionaven l'espai públic, jo no crec que ara ens robin i abans no ens robessin. El que ha canviat és la nostra relació amb la informació. I el que ha canviat és la dificultat en fer una cosa mal feta i que no se sàpiga. I el que ha canviat és la dificultat en impedir que una informació no desitjada no arribi a la societat i que la societat la comenti. I el fet que la societat rebi la informació d'una altra manera i la conversi, dialogui i els processos de construcció d'opinió pública hagin canviat, provoca la necessitat de canviar la política que teníem, etc. Pot semblar molt oportunista que es digui això, però us ho podria portar també a polítiques d'empresa, a models econòmics, a models de negoci. Els senyors de Volkswagen tenien una cosa ja que feia que fes veure que no feia fum, però sí que en feia i tal, i al final se sap, i llavors en altres èpoques això s'ho haguessin perdonat entre ells a canvi d'un xalet, no? I en canvi ara és molt difícil de parar tot això. La nostra relació amb la informació ha canviat. Els grups humans ens ordenem per viure en comunitat. I aquest procés de viure en comunitat, al llarg de la història, ha viscut diferents etapes i diferents sistemes han ordenat la vida en comunitat.
Hi ha hagut èpoques a la nostra història en què el que ens ordenava en comunitat era la força. És que si no fas això et fotré dos hòsties. Això ha funcionat sempre. Els sistemes de poder que aniré dient s'acumulen. Vull dir que al principi era força, després va ser propietat, això és meu, tu ets meu, esclavitud, etc. Després va haver-hi, com deia Marx, el control dels sistemes de producció. T'agradaria treballar, Sí, doncs la fàbrica és meva, la màquina és meva, si vols venir a treballar parlem. Llavors, si no m'agrada com parles, et despediré. I si et despedeixo, quedes fora. Són sistemes de, si tu vols, de control social. I aquí podries posar, hi ha hagut una època que el sistema de control social va ser la religió, va ser una altra època que el sistema de control social va ser l'accés als mitjans de producció. És marxista quan diu això. Bé, és una lectura, però en qualsevol cas, siguis o no siguis marxista, siguis o no siguis ultraliberal, la vida en societat s'ha anat ordenant a partir de diferents factors. A mi em sembla que la vida en societat ara s'ordena a partir de la informació. Una tecnologia disruptiva que modifica els sistemes de producció, que genera un altre criteri per ordenar-nos en societat, tot això, per una banda, per si sol ja justificaria que estiguéssim parlant d'un canvi d'era. Però hi afegiré un altre, que és, quan vivim en comunitat, establim unes normes per viure junts. I normalment aquestes normes sempre són que cedim algunes de les nostres potestats al grup. Llavors, a canvi de viure junts, cedeixo algunes responsabilitats al grup. Per exemple, jo no impartiré justícia, em remeto a la justícia del grup. Llavors, tu em robes i jo no et fotré dos bufes a la cara o et tallaré els dits, sinó que aniré al jutge i ell decidirà. Vull dir, confio en el grup per impartir justícia. I si us hi fixeu, nosaltres en aquest camí, digue-li Societat del Benestar si tu vols, hem anat cedint competències individuals al grup. Confio en el grup per educar els meus fills. Confio en el grup per curar-me quan estigui malalt. Confio en el grup perquè m'ajudin si em falten recursos i no tinc feina. Confio en el grup perquè m'atengui si sóc vell i no hi ha qui m'atengui. I has anat confiant coses en el grup. Llavors, aquests processos de confiança en el grup, si vas mirant amb mirada històrica, tenen al principi gens, després una mica i cada cop més. Per pura teoria de pèndol i de cicles, arriba un punt en què el descontent sobre com el grup administra les coses provoca el fenomen invers. I la gent es torna, si tu vols, més individualista. Però hi ha un moment en què hi ha una fatiga de model i això recula. Clarament estem en una fatiga de model i en una reculada. Cada cop confiem menys en els que gestionen el grup i ens tornem més individualistes i salvis qui pugui. Algú de vosaltres té confiança, algú de vosaltres de la meva edat té confiança en cobrar una pensió? Algú de vosaltres de la meva edat té la confiança que el sistema de salut no intentarà estalviar-se alguna cosa i donades dues opcions el preu serà determinant a l'hora de quin tipus de servei t'ha de donar? O algú de vosaltres no ha tingut ja la tentació de començar a considerar altres opcions al model educatiu? Va haver una època que estava de moda enviar els nens a la privada i aquestes coses. Tot això són fatigues del model compartit i hi ha un retrocés. Si ho estires, els motius per desconfiar del grup, amb independència de si estem d'acord o no estem d'acord ideològicament, de si som més esquerres o més a dretes, aquí no estic donant ideologia, encara, si voleu després en fem. Amb independència de l'opinió de quin seria el model bo, segons l'opinió de cadascú de nosaltres, sí que hi ha objectivament a la societat instal·lat un dubte del gestor de l'espai públic, que és terrible. És terrible perquè sense espai públic, sense política, no hi ha vida en grup. Però estem enviant els nostres polítics sistemàticament davant del jutge.
no? I no parlo ara del procés. Ara parlo dels manllevaments de caixa. A tot arreu. No és un tema català del 3% o un tema de la financiació del PP o un tema del Palmarena o un tema dels PER a Andalusia. És sistemàtic. Hi ha un dubte raonable de si el gestor públic gestionava en benefici de l'interès públic i no hi havia altres interessos pel mig. La justícia també és sospitosa. És sospitosa, independència de poders, que et digui. És sospitós. Tenim la sensació que hi ha gent que té més oportunitats davant de la justícia que d'altres. Hi ha una anècdota que faig servir molt últimament, a risc de complicar-me la vida amb els meus clients. El jutge ha dictaminat que en el cas de les preferents, de les vendes de productes preferents a gent, la cúpula directiva del Banco Santander no té cap responsabilitat i que si hi ha alguna responsabilitat s'ha d'anar a buscar en els empleats d'oficina del Banc Santander que això no ho van fer bé. I dius, perdona, m'estàs dient que què, que m'apunto? No? O no és culpa de ningú o és culpa d'algú, però no me pots fer aquestes columpiades. Vull dir, si voleu aneu buscant les anècdotes. Aquests dies tenim moltes anècdotes, si voleu ser frívols i considerar-ho anècdota, però en qualsevol cas hi ha un dubte. Com també hi ha un dubte sobre què necessito jo per viure. Accés a la vivenda, és dubtós que es defensi el meu interès. Tenim l'Ada Colau, que es va fer un nom lluitant pels que els hi prenien la vivenda de manera que això es podria fer d'una altra manera. En paràmetres de benestar, l'energia, si voleu parlem de com funciona el mercat de l'energia a Espanya, de quants beneficis tenen, de la lluita per la pobresa energètica, de les lleis que sancionen que et posis una placa de solar al sostre de casa teva. No sembla clar que el regulador d'això sigui en defensa de l'interès. En defensa d'algun interès, segur, però sembla dubtós que pugui ser el nostre interès. I vas fent la llista d'aspectes, no sé, per tocar ulls de poll sense pietat a tothom. Jo tinc 2 fills que es porten 2 anys de diferència i al col·le públic em deien que tenia que tornar a comprar els llibres de text perquè l'havien canviat. I jo deia, és el de mates. Què ha canviat de mates? Los quebrados. Dic, pues los quebrados. Però no pot fer servir el llibre de la filla? No, perquè hem pensat que ara unes fitxes aneu-en tots a regar. No pot ser. Però segur que hi ha una causa, però sistemàticament. He tingut 15 anys al col·le i mai hem aprofitat un llibre. No pot ser. Vull dir que el dubte, amb raó o sense, ara és igual qui té raó. La sensació de dubte de que els gestors del grup treballen en defensa del grup s'ha instal·lat. A vegades de manera justa, a vegades de manera injusta. I això genera una cosa que elaborem amb el Josep Maria Esquirol, que és la sensació de que alguns dels nostres han quedat a la intempèrie. Us hi afegiré més ingredients. Què és una bona feina? Els que teniu un nano de 19 anys, què és una bona feina? 800 euros? Però on hem anat a parar? I aquests 800 euros, si són fixes, contracte fixe 800 euros, és que heu d'anar a sopar i celebrar-ho. Perquè el més normal és que li hagi sortit una feina de 2 mesos que li pagaran 450 i després un no sé què i després un no sé quantos. La sensació de que alguns dels nostres estan quedant a la intempèrie augmenta. La desconfiança dels gestors del grup augmenta. Hi ha una tecnologia disruptiva que modifica els que són aptes per treballar i els que no. Apareixen models de negoci salvatges que no respecten les normes i no passa res. Uber. Ostres, he apuntat en taxi amb Uber. Té llicència? No. Però, total, és que aquests de les llicències són uns antics i uns obsolets. Home, era un sistema que ens ordenava.
campi qui pugui. Campi qui pugui. Quan s'inocula aquest missatge, com a grup entrem en risc. Jo no sóc sospitós de no haver entès lo d'Uber i fins i tot no pensar que en alguns casos això és bo. Jo tinc una empresa i quan que ens va bé tenim beneficis i com que som legals paguem l'impost de societats, que fent números rodons és un 25%. IVAs a banda i tot aquest tinglado a banda. Això vol dir que si la meva empresa tingués 1 milió d'euros de benefici, que clarament és un supòsit, si la meva empresa tingués 1 milió d'euros de beneficis, pagaríem 250.000 euros d'impostos. La botiga d'Apple de Passeig de Gràcia té una estructura, una arquitectura financera per la qual tributa a Irlanda. I per cada milió d'euros de beneficis tributen a Irlanda 50 euros. Llavors, la Unió Europea li diu a Irlanda, li diu a Apple, no, tio, que t'he vist, multa que t'hi cagues. I Irlanda contesta, no la pensem aplicar, perquè Apple a Irlanda ven, perdoneu-me el llenguatge, ven una merda. Però 50 euros a cada milió de tot el món, de tota Europa, estan pillant catxo. Llavors ja els hi va bé. La reacció que jo proposo sempre és si hi ha un incendi a Apple, a la botiga de Passeig de Gràcia, que truquin els bomberos a Irlanda. Ja arribaran. Però amb els meus impostos no, perquè tu no estàs pagant els meus impostos. El greu d'això no és l'anècdota d'Apple o tal. El greu d'això és la instal·lació d'una idea de desconfiança en les normes que ordenen la vida en comú. És un dubte raonable. Llavors, com és possible això? Això va començar a Luxemburg. Luxemburg. I qui era el president de Luxemburg? L'actual president de la Unió Europea. Doncs sembla que canviar aquestes coses ens portarà un temps i que per molta velocitat que tingui la vida, això en 5 anys jo no ho arreglo. Vaig afegint ingredients i ja pararé perquè això no és una conversa pessimista. Vaig afegint ingredients. El govern, per on entro aquí, l'estat-nació, ara entraré en el procés, igual que la vida en societat té moments pendulars en què anem delegant coses en el grup i moments en què la nostra confiança cau i recuperem algunes d'aquestes coses i no confiem en el grup per fer-les, jo ja no confio en el grup per administrar els meus impostos, ja no confio en el grup que em pagui una pensió, no confio en el grup, etc. I fas el que pots, perquè a vegades no pots fer gaire, però la sensació de desconfiança la tens. Un altre moviment que hi ha, crec, és de com s'ordenen els territoris. Ara faré un al·legat indepe, però intentaré que no sigui la llum del que estem parlant cada dia, de si el dret a votar o no, sinó de per què els territoris crec que es desagreguen. Va haver-hi una època, parlaré d'Itàlia per no parlar d'Espanya, va haver-hi una època que a Itàlia hi havia Venècia, Nàpols, Milà, com a ciutats-estat. I aquelles ciutats-estat ordenaven la relació en aquell territori i les regles del mercadeig i anaven fent. I va haver-hi un moment en què aquella ciutat-estat necessitava coordinar-se amb el seu entorn. Perquè sense coordinar-se amb el seu entorn, objectivament, amb el paràmetre que vulgueu, hi havia pèrdua d'oportunitats. I era un moment en què és més eficient federar-se, vincular-se, articular-se, coordinar-se, i després d'un procés mai senzill, sempre violent, s'agreguen i fan Itàlia. Versió cutre de la història. La meva ara és supersimple, però són moviments agregadors a territori en búsqueda d'una certa eficàcia. El món es globalitza, el d'Apple tributa a Irlanda, etc., i gestionant des de França, Itàlia i tal, tampoc és del tot suficient, perquè el cas de regular s'ha tornat multinacional. Llavors, quan tu des de França vols posar normes a Facebook,
ho tens francament complicat, perquè Facebook és que ni et veu en el mapa, no? Fa cosa de 3 mesos el Parlament català va fer una llei d'hereus digitals, no? I vaig tenir l'honor, em van convidar al Parlament en comissió parlamentària per opinar sobre aquesta llei. I els parlamentaris me deien, però què fot Catalunya regulant els drets dels hereus digitals? Que si ara jo em moro, qui té accés al meu correu electrònic? Amb quins poders et persones davant de Google demanant accés a la meva bústia? Això qui ho ha de decidir? El meu govern, dintre de les normes del meu llegat, o han de decidir a Silicon Valley i el Departament 4.b, despatx 12? Llavors, en el nostre cas, el govern català s'ha personat i ha dit aquest és un registre de disposicions digitals i els hereus tenen accés o no, i ho ha regulat. I avui hi ha un parlamentari que em deia, però qui som nosaltres per regular això, si això traspassa els àmbits nacionals? El nombre de coses que traspassen els àmbits nacionals i s'estan decidint a Europa, per exemple, cada cop és més alt. Quan les normes de convivència, el meu sistema tributari, els meus certificats d'eficiència energètica, el test d'estrès del meu banc, la regulació per la qual puc accedir, el meu títol és oficial o no, el meu títol universitari és oficial o no, la regulació de tot això s'està decidint a Europa amb una dinàmica, la que sigui. Quan aquesta relació general s'està decidint a Europa, jo tinc el mecanisme que m'organitza entre territoris i després torno a desitjar una unitat territorial més petita i més pròxima, perquè al final sempre estem gestionant lo pròxim i lo supraterritorial. La fortalesa d'Europa és la debilitat dels estats-nació, crec jo. En tot cas, els fenòmens que estan passant a Catalunya, que estan passant a Irlanda i que estan passant a uns lànders alemanys, etc., demostren una inquietud del territori en com se gestiona la proximitat i, en canvi, pocs dubtes de com se gestiona la coordinació supraterritorial. Ja ens va bé a Europa gestionant la relació entre territoris, el que no m'està bé és la manera de gestionar la proximitat. Després cadascú fa amb el seu estil. Uns fan aplecs i referèndums i els altres fan, no sé, cadascú té el seu mètode. Però això només pot derivar en conflicte perquè hi ha un canvi de l'escala de poder. Algú que tenia una cosa la deixa de tenir, algú que no tenia una cosa la vol, i aquí hi ha el lío amb el que estem. Però a mi el que m'agrada és mirar-m'ho amb la perspectiva global i dir tot el model està en crisi. I l'estat-nació, els avantatges que m'oferia com a coordinador del grup, està catxant per tot arreu. A part de la meva desconfiança, el seu model econòmic s'ha tornat inviable. Perquè el model d'ingressos d'un estat és rendes del treball, hem quedat que cobraven 450 euros als nostres nanos, quants impostos li demanaràs amb això? I hem quedat que l'altre model tributari són els beneficis de les empreses, que les que van fortes de veritat et pagaran 50 euros i no a tu. Per tant, és un model d'inviabilitat. El govern espanyol té un dèficit acumulat del 100% del PIB i un model d'ingressos fallit perquè NAMB gestiona un 3% de dèficit. NAMB, que si se li escapa se'n va un 7% de dèficit. Llavors, quan el teu empresari està en deute i genera pèrdues, quins avantatges te donarà? Llavors, tot plegat, jo crec que és un context de crisi. Però de crisi de model, no de crisi econòmica, de que de lo mío i tal, sinó de crisi de model. La manera com fins ara ens hem ordenat en societat no funciona. Entra en crisi segur. La meva teoria, teories, ara les discutim, però la meva teoria és que la tecnologia disruptiva és la nostra oportunitat. Amb aquesta nova manera de relacionar-nos amb la informació, hauríem d'establir una nova manera de viure en societat, que serà diferent. I jo crec que es comencen a veure signes d'això. Per exemple, a vegades me pregunten, pel futur del treball, dic, parlar del treball és una idea antiga. Parlar del treball és una idea del món de la fàbrica. I ara ja no estem en el món de la fàbrica. L'altre dia estava, és igual, i els deia, al meu fill no li desitjo una feina de 3.000 euros,
li desitjo 10 feines a 300 euros. És precari tenir una feina de 3.000 euros, perquè el divendres al vespre et truquen i et diuen em sap molt de greu, és l'última cosa que hagués volgut fer, però em veig obligat a demanar-te que el dilluns ja no vinguis i t'has quedat amb boles. En canvi, amb 10 feines a 300 euros, tu reps aquesta trucada i dius, tranquil, Josep, si mai vols res, aquí estic, perquè encara me'n queden 9 de 300. I encara un altre avantatge, formo part de 10 ecosistemes, de 10 mapes d'oportunitat, no d'un que t'acaba de fer fora. Però tot està ordenat, o sigui, si jo tinc una feina, cotitzo a la Seguretat Social, si tinc 10 feines, paga els autònoms. Dic, a veure, per què em tractes? Això és una regulació antiga d'aquells temps en què la gent tenia una feina. I a més, quan te vas a donar d'alta d'autònoms, et diuen, de quin epígraf? Dic, jo què sé, faig 10 coses tan diferents. Aquestes 10 activitats a 300 euros cada una són una que vaig fer una classe l'altre dia a la universitat i me la van pagar. L'altra és que van venir ahir 2 a dormir a casa. L'altre és que a un li vaig deixar el cotxe al cap de setmana. L'altre és que hi ha un que m'ha pagat una assessoria per no sé què i l'altre és que hi ha el Festival de Cinema de Sitges i els ajudaré 4 dies. A quin epígraf m'apuntes? L'arquitectura jurídico-legal està pensada per un altre paràmetre i amb aquesta tecnologia actual treballar així cada cop és més probable, cada cop és més fàcil. La informació circula, puc treballar des de casa, t'envio un mail, ja no és tan necessari vine a l'oficina i estigui-hi 8 hores. Jo puc estar treballant per tu i no haver anat a l'oficina 8 hores. Hi ha una tecnologia diferent sobre la taula que ordena el mercat ja no m'agrada dir el mercat del treball, sinó jo em busco la vida d'altres maneres. En aquest context hi ha una manera de fer les coses com abans i una manera de fer les coses d'ara en endavant que no està clara perquè encara no la tenim definida ni estructurada. I en la transició els monstres se'ls diuen crisis. Però és clar, no t'agrada el model antic i què em proposes? No ho sé. I la nostra proposta en aquest cicle és haurem de parlar-ne de quin és el model que volem. Amb el Josep Maria Esquirol li hem demanat reflexió de filòsof. Què és allò que vertebra una vida en comunitat? Què és allò que ens ordena per viure junts? Com es construeix la confiança? Com es construeix l'autoritat? Com es construeix el respecte? Com es construeix la seguretat? Com es construeix, etc. Però, sisplau, reflexió de filòsof. No vull reflexió de sociòleg. Un 12% opina que és igual, això. És igual. El que necessito és dibuixar és cap on anem. I en Francesc Torralba li han demanat quina serà l'ètica que arma això. Perquè ara tenim conflicte ètic, tenim desconfiança, hi ha gent que ens roba, els altres que ens enganyen. Llegeixes un diari i dius, en el millor dels casos, és postveritat. Tot el que està passant aquests dies aquí en el nostre país, que evident és lo sectari que és triar mitjà de comunicació. Siguis del bando que siguis. La sensació de que necessites tenir criteri, em sembla que tot aquest context demana reflexió de filòsofs i, per acabar, perquè vull tenir el diàleg amb vosaltres, quan va haver-hi el canvi de model de relació laboral i vam deixar de treballar a casa, a pagès, amb un model de subsistència, i vam anar a treballar com a empleats d'un empresari, va haver-hi unes derives que van demanar correcció. L'empresari, jo en soc, l'empresari no era diabòlic. L'empresari t'oferia unes condicions i si les vols les agafes i no les vols no les agafes. I deia, i quines són les condicions? Jornada de 14 hores, 7 dies a la setmana, no hi ha vacances. I la gent hi anava. Llavors, era un mal parit. No, això funcionava així. Llavors, si tu deies que no, n'hi havia un altre que deia encantat. Fins que algú va dir, ja, tio, però no pot ser, això hauríem de regular-ho. I li va dir, què et sembla si pagant una miqueta millor, en lloc de 14 hores fem 8, dones un dia de festa i vacances un mes pagat? I seguretat social, ja aquí som. I l'empresari diu, tonto, què? Què m'estàs dient? El primer que va anar amb aquesta protesta se'l va convidar amablement a sortir.
El segon que va anar amb aquesta protesta se li va convidar amablement a sortir i no parlar d'aquest tema. I hi ha sindicalistes que van sortir atonyinats i hi ha gent que va posar en risc el seu confort. I hi ha gent que va anar a casa i li va dir a la seva parella: és que ho he de fer. I l'altre li deia: no, que ens complicaràs la vida a tots i als teus fills. I deia: és que ho he de fer. I va haver-hi una lluita social reivindicant uns drets, gràcies a la qual avui estem on estem. La transició de model demanarà una lluita social, i la lluita social és per modificar tot el que té a veure amb la nostra relació amb la informació. I els primers sindicalistes que s'estan trencant la cara per la nostra relació amb la informació ja els tenim, la majoria empresonats, que són l'Assange, l'Snowden, el Falciani, a Barcelona la Simona Levi mal vista, etc. Llavors, per què l'Assange s'ha personat en el fet català? No en tinc ni idea. Segurament perquè deu tenir un amic català, o dos. Segurament perquè veu una oportunitat de fer marro, t'ho accepto, perquè li va la canya i li va el liu, t'ho accepto, però també crec que s'ha personat perquè aquí hi ha un conflicte amb la relació amb la informació. Hi ha gent que manipula informació, hi ha gent que tanca canals d'informació, hi ha gent que atenta contra el que creiem que ha de ser un ordre amb la relació amb la nostra informació. Ens comença a estressar molt la privacitat de la nostra informació. Ens comença a preocupar molt exactament què està fent Facebook amb la nostra informació. Ens comença a preocupar exactament qui collons té un cens de l'electorat català, o ens comença a preocupar... Sí, repartiu estopa al bando que voleu, però la relació amb la informació no està clara, les regles no estan clares, els usos no estan clars, i això ho haurem d'endreçar. La defensa dels nostres interessos, qui la farà? Jo crec que la farà els nous sindicalistes que es trencaran la cara per nosaltres. Perquè fa mandra anar a discutir-li a la Caixa, o anar a discutir-li a Telefònica, o anar a discutir-li al govern què passa amb els rastres de la nostra identitat. Només una dada: us espantaríeu si sabéssiu la informació personal de cadascú de vosaltres que està disponible i que s'està fent servir. I si penseu que sou conscients, multipliqueu-ho per 10 o per 100. I després començarem a ser una miqueta conscients. I té tendència a empitjorar. En aquesta conjuntura hem de començar a dissenyar el nou model de societat que volem. I una societat no canvia en 10 anys, ni en 20, ni en 30, ni en 50. Per tant, el nou model de societat que desitgem, que jo crec que ja no estarà ordenat per la propietat, la gent ja no vol tenir coses, sinó fer-les servir. Tu no tindràs un cotxe, faràs servir un cotxe. Tu ja no tens cintes de vídeo, estàs subscrit a un proveïdor de pel·lis online, etcètera. Llavors, aquest nou model de societat que té un concepte diferent de la propietat, que té un concepte diferent de l'autoritat, en qui confies, funciona per xarxes, qui t'ho ha enviat? Si t'ho ha enviat fulano tal. Tot això està funcionant diferent i són els bassals d'un model social distint. En aquest model social distint haurem de discutir què és important i què no és important, i és el que li demanem a en Josep Maria Esquirol. Què és l'essencial per viure junts? De què ens hauríem d'estar preocupant? I jo crec que hi ha un debat ètic, Francesc Torralba. Mentir, enganyar, no sé, tota l'ètica que necessitem aquí. Em dedico a assessorar empreses, fa temps que els hi dic, els últims 20 anys has fet avantatge competitiva amb la tecnologia, els propers 20 anys faràs avantatge competitiva amb l'ètica. El futur de Volkswagen no passa pel turbocompressor de no sé què, passa per no et tornaré a enganyar mai més. Perquè amb el nivell d'informació que tenim ara és que ho sabrem i no et comprarem mai més un cotxe, tot i que els està anant bé de vendes. Els està anant bé de vendes perquè això que estem especulant aquí és molt aviat i tot just comença. I acabo, última idea. Les societats no són víctimes de la tecnologia. Les societats trien les seves tecnologies. Vàrem abraçar l'agricultura perquè estàvem farts de ser nòmades. I hem abraçat aquesta tecnologia digital perquè estàvem farts en com s'administrava la informació a la nostra societat i tot el que d'aquí se'n derivava. Ja no
Hem notat que el diari té opinió tendenciosa, hem notat que la tele no sé què, i hem notat que preferim un sistema de comunicació entre nosaltres, sense intermediari, i desenvolupar la capacitat d'organitzar-nos entre nosaltres sense intermediari. O, com a mínim, amb nous intermediaris, i haurem de discutir-ho. La transició neolítica varen ser uns, depèn de qui llegeixis, 3.000 anys. La transició industrial, depèn de qui llegeixis, van ser 150-200 anys. Aquesta transició digital ens ocuparà... És molt ràpid tot, no? Vale, doncs 80 anys. Per tant, ara toca reflexionar sobre un model que podés consolidar d'aquí 40 anys. És un encàrrec transgeneracional, que feia temps que no en vèiem d'aquests. Que tu has de començar a pensar coses que el teu fill haurà de lluitar. I necessito començar a entendre cap on vull anar, i gràcies per permetre un cicle de reflexió i debat sobre això. Jo crec que això enllaça amb el tema del procés, si voleu, però has d'aixecar una miqueta més la mirada, perquè amb independència o sense independència haurem de discutir com s'ordena la societat, perquè té pinta que això canviarà. No tinc intenció de tenir raó, ni siquiera d'estar encertat, però sí de, si m'ho regaleu, de debatre-ho i parlar-ho amb tots vosaltres. Molt bé, moltes gràcies, en Genís. Em penso que ens han marcat el problema. Jo n'he sortit, a diferència d'altres vegades que he parlat amb tu, una mica més pessimista. Sí. Perquè podíem agafar una mica grandet i ja no sé gaire com posar-m'hi. Hi ha un dels temes que altres vegades que hem parlat amb tu i així inicio una mica el debat que tu m'havies plantejat també, em sembla que és molt important, que aquesta aparició d'un model disruptiu, la tecnologia realment canviarà la relació que tenim entre nosaltres i la relació que tenim amb tota la societat, crearà una escletxa social encara més grossa que la que hi ha ara. És a dir, hi haurà unes diferències, si ara ja són importants, segurament seran abismals, perquè hi haurà una gran part de la població que tindrà un accés reduït a aquesta nova tecnologia o tecnologies que encara desconeixem i una part petita de la població que se n'aprofitarà. Penso que és un dels aspectes més importants a l'hora de... Sí, sempre ha sigut així. La gent que venia d'un treball manual rural, no tothom va ser vàlid per passar a un treball industrial. La diferència és la velocitat. Ara això ens passa a una velocitat que no ens dona temps d'absorbir els no vàlids. Intentaré ser més clar. Quan creieu que tardarem en tenir cotxes autònoms que condueixen sols? No en un laboratori als Estats Units, sinó pel carrer Girona. 25 anys? Quan dic això, la majoria em diu, no, home, no, menys. Dic, bueno, 15 anys, poder menys, però 15 anys. A Espanya hi ha 120.000 taxistes. Se'n van tots a l'atur. Perquè si el cotxe ve sol i em porta un bull, un tio donant conversa no el necessito. Llavors, posar a la ràdio, 120.000 taxistes a l'atur. Quin pla t'imagines per recol·locar-los? Dius, és que el digital, igual que destrueix llocs de treball, en genera. Però no a aquest ritme. I no per ells. Generarà feina pel meu fill, però aquell taxista ha palmat. Per tant, com que crec absolutament en la vida en comunitat, ens n'haurem de fer càrrec. No? No el deixarem tirat. Crear aquesta xarxa que deies abans, renovar aquesta xarxa. Llegiu els diaris polítics, si voleu, d'altres països. Hi ha gent que diu que s'espavilin. Jo crec que no, que els hem d'ajudar. Qui els ajudarà? L'Estat. En quins calés? I encara una altra. La ciència avança, que és una barbaritat. Per tant, aquest taxista
poder té una esperança de vida de 95 anys. Per tant, me n'he de fer càrrec els propers 35 anys. No quadra. No quadra. Llavors, una solució, que aquesta l'havíem proposat un grup de gent fa temps, que els robots paguin impostos. Vale. Com els altres, com els impostos de societats, que el d'Apple mos ha escaquejat. Vull dir, segur que Irlanda també posarà impostos als robots, perquè hi ha deslleialtat entre estats. Per tant, jo crec que tu busquis com tu busquis, necessito tornar a parlar de les normes. Perquè com pot ser que hi hagi deslleialtat entre estats? Llavors, necessito tornar a parlar de les normes. Com que tot això em portarà temps, aquest taxista que anirà a l'atur i que me n'he de fer càrrec, me'l menjo amb patates. No em dóna temps de canviar el model i resoldre-ho. No? Per tant, els propers 30 anys el que viurem serà una acceleració del problema. Llavors, m'has dit, amb el que he dit, i em sap greu, t'he deixat més pessimista que altres vegades. No? És que jo crec que... Soc jo que avui estic més pessimista. I em sap greu, perquè a 30 anys jo crec que hem de ser molt pessimistes. Perquè tot això empitjorarà. Perquè una crisi, un canvi d'era, mai és perquè, mira, ho hem estat parlant i poder aniria millor. Sí, canvies era perquè has tocat fondo. Has tocat fondo. Els australopitecos van migrar de la vall del Dubai per Àfrica i van entrar per no sé on perquè es morien de gana. Perquè si haguessin estat bé, no es mouen. Queden allà menjant frutos del bosque. Però es va assecar i van tenir que fotre el camp. Totes les revolucions són filles d'una necessitat insuportable. I la nostra encara no és una necessitat insuportable. Però tota la conjuntura de disrupció tecnològica, desconfiança en el grup, crisi de valors, etc., té tots els ingredients d'un canvi d'era, i quan fas la checklist de canvi d'era també et surt una necessitat insuportable. I encara no hi som. Per tant, hem de ser molt pessimistes. Però com que som de mena optimista, tu i jo, el que fem és anem a pensar a 60 anys vista, perquè a 30 és molt cutre. No? Bueno, teniu la paraula. Podem passo, però... Jo crec que això del digital és a fi de bé, sense el digital estaria desesperançat. Però almenys aquí hi ha un espai per pensar coses diferents. Disculpa. Una cosa, acosteu-vos al micro. Sí, se'm sent bé ara? Perfecte. M'imagino, Genís, que la pregunta que et faré jo ara te la fan cada vegada que fas una xerrada, que deu ser molt sovint perquè realment són magnífiques. La pregunta és la següent. En opinió teva, qui ha de tutelar la incorporació del jovent en aquesta possible nova era en què les noves tecnologies tindran una importància molt i molt rellevant? Tinguent en compte que probablement els experts són ells. Sí. La pregunta que agraeixo m'obre dos fils de resposta. Intentaré ser breu. Un és ser hàbil digital no et fa més capaç per dissenyar un nou model de relació social. Ser molt ràpid teclejant, molt hàbil retocant fotografies o un gran expert en xarxes socials, de per se, no et fa apte per dissenyar com ha de ser el nostre model en societat. Tot i que la tecnologia és rellevant, els governs, jo no desitjo que estiguin liderats per enginyers, tot i que venim d'una època industrial. Necessites uns altres atributs per ordenar i liderar la vida en grup. Per tant, la major o menor competència digital no em sembla determinant per liderar. Sí que em sembla determinant per liderar la comprensió del moment que vivim. Si tingués que desagregar la paraula digital, et diria, de què em parles? De tecnologia digital o de cultura digital? Perquè sí que crec que hi ha
no vull ser transcendental ara, però una filosofia de vida diferent. Nosaltres ens hem educat amb por, si em porto malament em castigaran, després ens hem educat amb la cultura del treball i l'esforç i el sacrifici, i això a vegades no ho veig gaire. Llavors, no m'atreveixo encara a jutjar de si és bo o dolent, però evidentment hi ha un substracte diferent. Amb la meva vessant més d'empresa em diuen el consumidor està canviant. La manera de relacionar-nos amb els nostres públics ha de ser una altra. I aquí al darrere d'això hi ha més de cultura digital que de tecnologia digital. Per tant, primera part de la resposta, la competència tecnològica no és suficient per liderar el que estem parlant. No dic que puguis fer-ho sense, però això per si sol no et fa apte. I l'altra idea és, això és una opinió no fonamentada en res, jo soc un xerraire, no he fet la tesi doctoral d'això, sospito que cada època té els seus organismes i que la nova època demanarà uns organismes diferents als actuals. Que les entitats que tenen la legitimitat i la credibilitat i la confiança per defensar el grup seran uns altres i no els actuals. Per tant, no espero la solució ni dels partits polítics, ni dels sindicats, ni de les patronals, ni de cap de tots aquests. D'entrada perquè es segmenten molt malament. En una altra època es podia agregar. Per exemple, la meva empresa som un centenar de persones treballant-hi. Per tant, som una PIME. Per tant, la meva patronal és PIMEC. Per tant, PIMEC em representa. Que et digui, no hem parlat mai. I a aquestes alçades, amb la tecnologia disponible, no haver parlat mai, no els hi perdono. La manera de vertebrar-nos en grups d'interès serà una altra i sospito que serà molt més atomitzada i molt més fina. I quan tu tens que coordinar comunitats, bàsicament s'ordenen a partir del respecte i el prestigi que es tenen entre ells, per la reputació que construeixen entre ells. Jo, el Josep Maria, no el coneixia, però m'havien parlat molt bé d'ell i per això estava predisposat a que em caigués bé, i no perquè tingués un càrrec o perquè la targeta digués no sé què tenia que dir. Per tant, els mecanismes de confiança són uns altres. Aquests nous organismes, a mi me molesta queixar-me del sistema de partits perquè no tinc l'alternativa. Però estic convençut que haurem de fer una alternativa. No en si el sistema de partits, sinó els mecanismes que ens ordenen la vida pública. No sé si he contestat o augmento l'angoixa. Gràcies. Com a professor de robòtica industrial... Professor de, perdona? De robòtica industrial. No acabo d'estar del tot d'acord una miqueta amb això de l'era digital, perquè és curiós, dintre del canvi tecnològic disruptiu que dius, és curiós com aquest canvi tecnològic es fonamenta només en 2 dígits, el 0 i l'1. Sí. Mentre que jo crec que la part robòtica que entrarà aquí serà molt important. Sí. Per 2 raons. La primera, per el que has dit, que deixarem de tenir consciència que les coses són nostres, per exemple, el taxista, però nosaltres tampoc tindrem cotxes. Correcte. Sinó que jo demanaré a través del mòbil el meu cotxe i el cotxe, el meu no, un cotxe, i el cotxe apareixerà allà i diré, ara porta'm a l'escola i em portarà i el deixaré. Això crearà que no hi haurà tants cotxes. No necessitarem tants cotxes perquè els cotxes seran comunitaris. Ergo, també poden ser moltes coses comunitàries. Sí. Si això ho apliquem en una fàbrica, resulta que es tindrà que fabricar menys i com que cada vegada es fa molt més automàtic i més robotitzat, aquí tindrem una gran crisi. Que és a dir, no només què fem amb els taxistes, sinó què fem
amb la gent que fabricava cotxes, etc. Una part de reflexió. La segona part ja te la faig només com a professor. La primera escriptura que es coneix és l'escriptura cuneiforme a Mesopotàmia. Nosaltres escrivim cuneiformement per aprendre a escriure, que jo sàpiga, els nanos de P3 o de primer i segon no han d'aprendre aquesta escriptura per passar després a l'escriptura tal com la coneixem. Però, esclar, l'era digital que viuran els meus nets, ja que parlem de 60 anys vista, la pregunta que em faig és si nosaltres tindrem que explicar exactament igual, si tenen tota la informació al moment, tindrem que ensenyar exactament el mateix que nosaltres hem après, o sigui, a escriure, a fer sumes, a multiplicar, etc. O serà molt més important tenir en compte tota la informació que ara tenim, que per exemple aquesta setmana tenim un piló d'informació i ja és difícil separar la que t'interessa i la que no. Per tant, aquests dos pensaments de dir, ostres, hi ha un canvi tecnològic que és digital però que també és robòtic, i després com a professor és, ostres, quin ensenyament, si existim els professors d'aquí 60 anys, això també s'ha de mirar, a veure, però què tindrem que ensenyar, com i quan? Què, com i quan? Totalment d'acord. La reflexió que apuntes és l'escletxa d'optimisme que defenso. Un món diferent és possible. Per exemple, un món on no tots tenim el seu cotxe, sinó que tenim una gestió més eficient, perquè fa servir el cotxe quan el necessites, i el pots demanar gros o petit per 2 o per 4, i per mitja hora o per 2 hores, etc. És un món més endreçat, hi ha menys cotxes, hi ha menys contaminació, la producció és més eficient, bla, bla, tot això està bé. Jo tinc la sort de tenir clients que són fabricants de cotxes i et juro que tots saben que el seu ofici ha canviat i ja no són fabricants de cotxes, sinó gestors de flotes. I també canviaran com són les fàbriques, gràcies als processos mecanitzats i a l'automatització, robotització, domòtica, etc. Tot això absolutament d'acord. Aquesta manera diferent de gestionar generarà activitat econòmica. A mi el que em preocupa és el model de viabilitat. Llavors, si l'empresari ja no fabrica cotxes, sinó que gestiona flotes, i no té 100 fabricants de cotxes, sinó que té 20 gestors de flotes i que s'acaba d'estalviar 80 sous, però tothom és usuari del seu servei de cotxes, etc., aquí hi ha una riquesa. Amb el model actual, l'Estat ha deixat de cobrar 80 quotes de la Seguretat Social, però ha entrat 80 persones a l'atur i se li quebra. En canvi, l'altre és més ric perquè té un negoci més eficient que dona més beneficis. Per tant, necessitem discutir com es reparteix la riquesa. I això, en els que tenen riquesa, normalment els hi molesta. I els que no tenen riquesa ho veuen com molt bé. Però hi ha un tema a resoldre que és com es reparteix la riquesa. Aquesta és la conversa que porta el debat actual sobre la renda bàsica universal. Hi ha grans teories econòmiques que la renda bàsica universal és una solució i altres que diuen que la renda bàsica universal té problemes. Per mi el problema bàsic és que la renda bàsica universal de quin model d'ingressos s'alimenta. Llavors, si el fabricant que ha sabut espavilar-se i utilitzant domòtica i tal, optimitzar i crear un servei de gestió de flotes de cotxes i amb 20 persones ho té eficient i amb bla, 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 comparteix el benefici que té, puc fer una renda bàsica universal. Però amb les regles actuals, que tributarà 50 euros per milió guanyat a Irlanda, aquí catxem tots. Llavors, i tant que et compro que l'escenari desitjat que volem és aquest, però ens haurem de barallar i cremar contenidors i ocupar edificis, perquè no serà per les bones, crec. Perquè després tens el Bill Gates,
que diu soc tan ric que saps què, et donaré 4.000 milions d'euros perquè soc bona persona. Però jo estic molt agraït al Bill Gates i estic molt agraït a l'Amancio Ortega que regali 300 escàners als hospitals. Li agraeixo molt. Però em sembla un mal model per organitzar el grup que depengui de la seva lliure decisió. Llavors necessito un model diferent. El món domòtic que m'anticipes, amb un correcte sistema de repartiment de la riquesa, pot ser l'hòstia per tots nosaltres. Però no hi ha cap pàgina en els llibres d'història que em demostri que el progrés és indefectiblement bo. Si tu estaves a les costes de Nigèria i vas veure arribar per primera vegada un barco de 4 pals amb les veles desplegades, vas dir, hòstia, el progrés ja ha arribat. I acte seguit et varen fotre 2 hòsties, et varen encadenar i tu i les 6 generacions següents vau ser esclaus. Vull dir que no està garantit que el progrés sigui bo per tothom. I aquesta és una lluita que l'haurem de fer. Llavors, si jo tinc una fàbrica eficient, que fa un món millor, però no he resolt com es reparteix la riquesa, tenim un problema. I com repartirem la riquesa? Jo no em veig acord de resoldre en 25 anys. Per tant, té pinta que serà una lluita que ens ocuparà i que si la guanyem, jo m'agradaria tenir una llarga esperança de vida o, en tot cas, m'alegro pels meus fills. Però per un principi de responsabilitat pública no penso quedar-me sentat esperant que tot vagi bé. I m'hi he de personar. I, per tant, m'interessa molt com els educo amb tecnologia, però també amb les converses que ens aportaran en Josep Maria Esquirol i el Francesc Torralba, perquè aquí o li comencem a fotre ètica a saco o no sé què passarà. No sé si t'he complementat la reflexió. Bé, bona tarda. Genís, mira una pregunta, també molt adient a el que està passant ara en aquests moments, o sigui, ens trobem que, degut al procés i de tot això que comentaves, darrerament estan sortint notícies que després els analitzes i no són veritat, i realment això fa aquesta incertesa. Jo no sé si a hores d'ara el proveïdor tecnològic que està donant, sigui Twitter, Facebook, pot arribar a dir aquest senyor s'ha equivocat, el penalitzem, o bé hi ha un estament regulador o quelcom que pugui reconduir aquesta situació. Perquè realment això és tòxic, no va més enllà i crec que també hauria d'haver-hi, de la mateixa manera que penalitzen quan tu passes d'un excés de velocitat, doncs per evitar aquest campi que pugui, que deies, o posar una mica reglamentació a tot el que ens has explicat, no sé si això dins l'ètica o dins els valors o dins crear una conducta seria també reconduir aquesta certa incertesa. Sí, t'entenc. A mi em sembla que ara no hi ha més informació falsa que abans, sinó que ara ho saps més que abans. Tots són periodistes. Doncs llavors estaràs d'acord amb mi. La qualitat de la informació sempre ha sigut feble, sempre. El que ha canviat és la consciència de la ciutadania sobre la qualitat de la informació. L'Anna Maria Garcia, que jo vaig fer la carrera sencera, doncs jo sempre explico que l'Anna Maria Garcia a primer de carrera em va ensenyar tot el que tenia que aprendre a la carrera, que és això de la reconquesta d'Espanya en temps depèn de quin llibre llegeixis. Si Hitler hagués guanyat, la història el tractaria diferent. Vull dir, la veritat em temo que no existeix, sempre depèn de qui te l'explica. I senzillament ara en som més conscients que mai, perquè com ha canviat la nostra manera d'accedir a la informació, tenim l'oportunitat de modificar el nostre criteri. I en termes generals, el criteri que està prevalent és, d'entrada, no creguis massa res.
Però va haver-hi una època, el meu avi, que si ho veia escrit ho donava per bo. I va haver-hi una altra època que si ho deia el mestre o el capellà ho donaven per bo. I en canvi ara estem en una època, i ho sento pels mestres, que el mestre diu alguna cosa i el nano diu, bueno, deixa'm que ho busqui a Google. I llavors, això és dolent si ets mestre, però té coses bones si desitges una societat amb esperit crític i no una societat ajonellada a un dictat únic. Tot i que no nego que o nosaltres, parlo del procés ara, o nosaltres o ells estem llegint-ho malament, perquè hi ha dues maneres molt radicals d'entendre el que està passant aquí. Uns diuen a por ellos, a ver si los pones en vereda, i els altres diuen perquè us heu pensat. I aquí hi ha alguna de pensament únic. Però jo crec que ha augmentat el criteri. Per tant, perdona que a vegades me'n vaig, sí que és cert que hi ha dèficits de qualitat d'informació, però m'agrada pensar que sempre ha sigut així i el que ha canviat és la meva consciència d'aquest fet. I dir que Facebook hauria de fer alguna cosa és tant com dir que m'agradaria vigilar tot el que es publica, perquè hi ha coses que no s'haurien de publicar, i això jo culturalment tinc un problema amb la gent que intenta evitar que algú publiqui alguna cosa, com tinc un problema amb algú que em vulgui tancar una web. A mi el paternalisme d'aquesta web l'hem de tancar no m'ajuda. Jo prefereixo l'educació de tingues criteri quan vegis webs. Jo mai he posat un filtre en el navegador als meus fills. He confiat més en educar-los. Pot haver sortit bé o malament, però és una opció vital. En lloc de posar mesures de control, prefereixo educar el criteri. Per tant, no confio massa en solucions que passen per mecanismes de control imposats per Facebook. Això no vol dir que es pugui incomplir la llei. I la llei, i això espero que ens ho expliqui el Josep Maria Esquirol, té graus. Té lleis que es poden considerar fonamentals en la convivència humana i altres lleis que es poden considerar detalls tècnics que estic disposat a saltar-me tantes vegades com faci falta. Però hi ha uns preceptes de la llei dels homes que ordenen, que podries dir no robis, no matis, no sé què, que jo crec que són... Per això necessito els filòsofs, que són veritats des de l'origen dels temps. No sé explicar, que ho expliquin ells. Y en cambio hay otras cosas que son, en el caso del contratante, la primera parte del contratante y la segunda del no sé cuántos, que estic disposat a revisar-ho cada 10 anys i cada matí si cal. De les lleis fonamentals, com ara, per exemple, què es pot dir i què no es pot dir, m'agradaria ser laxa. Que ofengui o humilli o atenti a la condició humana, m'agradaria que fos inflexible. No sé si t'he contestat. Sí, sí. Ja ho veieu, tot això és una coartada perquè jo el pogués escoltar l'Esquirol i el Torralba i debatre amb ells. Ha sigut sofisticat el mecanisme, però... Gens malament. Perdoneu que estic aquí una mica aquí amagat. Jo també sóc un optimista, sempre m'he considerat com a tal, i em vull enganxar les 2 o 3, diguem, pinzellades que he reconegut d'optimisme en això. I plantejar-me una cosa que jo molt de temps també m'he plantejat, igual que crec que pot ser una bona solució el fet que compartim cotxes, per exemple, o compartim fins i tot vivendes que siguin d'un ús, diguem, durant el teu temps de vida, que busquem aquest tipus de solució. Sempre he pensat que potser a l'hora de compartir idees, en el moment en què les idees puguin viatjar d'una manera més fàcil,
És a dir, jo moltes vegades m'he trobat en un entorn social, amb amics, i he pensat, ostres, quina bona idea que ha tingut aquesta persona. Però trobo que moltes vegades li era impossible portar-la a la pràctica. Aquestes idees sempre quedaven amagades allà, perquè aquella persona que tenia una idea potser no relacionada directament amb la seva activitat professional, sinó amb d'altres, era una idea que quedava sempre perduda. Per mi, l'oportunitat que arriba amb el digital és potser el fet de que aconseguim cooperativitzar aquestes idees o que les fem nostres, que tots els interlocutors tinguin no només la capacitat d'emetre notícies i d'emetre informació, sinó també d'aportar solucions una mica més cooperatives d'alguna manera. Absolutament d'acord. Deixem que ho intenti enfatitzar encara més. Un dels meus biaixos optimistes és que crec que mai havia sigut tan fàcil col·laborar com ara. Mai havia sigut tan fàcil trobar el suport d'un desconegut per una idea que tu tens. Quants de vosaltres no heu enviat un mail a un desconegut i us l'ha contestat? No? És màgic. Abans, la meva capacitat de vertebrar-me per una causa es limitava a les meves coneixences que depenien del poble on jo vivia. Però la idea d'enviaré un mail a Londres a veure com ho veuen, la feien gent molt il·luminada i molt avançada a la seva època. Però ara ho estem fent tots cada dia. Ho estem fent tots cada dia. Vull dir, jo no sóc ni millor ni pitjor que vosaltres, però proveu-ho si voleu quan acabi aquesta sessió. És molt fàcil trobar la meva adreça de correu o algun mecanisme de comunicació amb mi. I excepte la pobra Flora, que li demano perdó una vegada més, que amb motiu de l'organització d'això d'avui m'enviava mails dient però a quina hora arribaràs i com ho farem i tal, i jo anava de cul i no li contestava, però malgrat aquests accidents, la probabilitat de que t'escrigui algú i tu li contestis amb la teva millor bona voluntat és espectacular i mai havia tingut els nivells actuals. Els dolents sempre han sabut organitzar-se, però és que nosaltres som més. I la capacitat de la majoria del grup d'organitzar-se és nova. Abans, aquells sindicalistes que reivindicàvem depenien de som 4 i quedarem a casa teva demà al vespre que no ho sàpiga ningú. Llavors, el radi d'influència depenia de quants podem quedar a casa teva. Llavors eren dos variables, quants hi caben a casa teva i quants estem a prop de casa teva. I això donava una capacitat d'actuació molt cutre. I en canvi ara algú ha trucat a l'Assange, que està tancat a l'ambaixada d'Equador, i el tio està fotent brega, que li ha dit, vale, jo t'apoyo. Ostres, jo tinc els meus exemples, però poseu vosaltres els vostres. La meva mare tenia una màquina de cosir molt vella i se'ls va espatllar i faltava una peça i vaig anar a Google i vaig trobar un tio que me va ajudar i me la va aconseguir i em va costar 3 euros i la meva mare encara plora d'emoció i no sé, estem plens d'històries que demostren que aquesta capacitat de coordinar-nos té un potencial increïble i absolutament d'acord, estic d'acord amb tu, això és motiu d'optimisme. No només motiu d'optimisme, jo crec que en aquests indicis hi ha el disseny del nou model. Però que això vol dir que ens hem de posar d'acord en com ens reconeixem les coses, com ens les agraïm, com construïm autoritat, qui mereix confiança, tots aquests tòpics que vaig llançant així alegrement, en el fons, són els essencials que ens ordenen la vida en grup i que fa que confiem entre nosaltres, perquè, insisteixo, amb el model anterior, el nivell de desconfiança comença a ser alt. I, en canvi, per aquí hi ha models de confiança molt sòlids. És que hi ha eleccions, no aquestes d'ara, no referèndums, hi ha eleccions i jo voto i no ho veig clar. Per qui has votat? I tots comencem a fer, bueno, és que què volies que fes? És que, clar, però aquest és bo, però el seu aquí a Girona, ja. És que és molt difícil. En canvi,
Aquí enviaré un mail demanant ajuda per demà tirar endavant una idea que podria ajudar en els discapacitats de Girona. No tinc cap dubte i tinc tota la confiança. Això és molt més poderós. Crec. Però haurem de modelar. O sigui, no està modelat. Si depèn que l'Amancio me regali uns escàners i que jo et contesti un mail, el sistema no és aquest. I jo vull que sigui aquest. Bueno, jo sóc el Max i ara permeteu-me posar-me una mica en la part més pessimista potser de l'assumpte. Se'n sent bé? Sí, perfecte. Vale. Doncs bé, jo passo moltes hores d'internet habitualment, tant hi puc treballar com estudiar com entretenir-me i fer-hi de tot. I ara per ara, avui per avui, jo em dono compte que internet té unes regulacions mínimes o nul·les en la majoria dels casos. I si estem d'acord en que l'eina del futur per vehicular i transmetre tota la informació que tindrem serà internet, en un futur, com s'ha donat sempre, aquestes eines tan poderoses com podria ser avui internet, sempre hi ha algú que se n'intenta apoderar i fer-les seves i per tant regular-les. Doncs on ens pot portar això? Partint de la base que per cada persona bona que vulgui col·laborar i que vulgui portar projectes endavant via internet, també n'hi haurà d'altres que voldran fer el contrari. Sí, des dels romans. Sí, tens raó. Què crec? Però tampoc estic segur, insisteixo en la idea aquesta que no estic intentant pontificar. Què crec jo? A mi em sembla que els ciutadans d'aquest nou ordre hem dimitit de personar-nos en els espais actuals de presa de decisió. Llavors, tenim tendència a... Ens és molt més còmode i més guai passar de l'Ajuntament, passar de la Diputació, engegar, cagar no sé qui i tal, i no muntar res, diguéssim. Però al final, per exemple, això que deies ara de la regulació d'internet, no? Per exemple, la neutralitat de la xarxa, que és un concepte molt tècnic i segur que tu el tens clar, però per si un cas. La neutralitat de la xarxa seria, si internet fos la llum, seria evitar que Fagor arribi a un acord amb Endesa perquè les cases amb electrodomèstics que no són de Fagor tinguin a vegades 220, a vegades 230. I si es fon, i això passa per no tenir Fagor. Llavors, hi ha la sospita que operadors de telefonia, com ara per exemple Telefònica, podrien tenir un acord amb Netflix o no tenir un acord amb Netflix i que quan tu mires Juego de Tronos a Movistar es veu bé i quan mires no sé què a Netflix es veu malament i l'únic problema és que tens Telefònica a casa i Telefònica i Netflix no estan d'acord i això és el que en diem neutralitat de la xarxa, que és que el teu operador d'internet ha de ser neutre i no pot putinejar això. Perquè el següent pas és llegir-te els mails i segons qui no enviar-los. Perquè un mail a Vodafone preguntant preu, ui, jo no l'envio. A l'extrem, fent caricatura. Però quan aquí es discuteix la neutralitat de la xarxa, allò que dèiem abans dels territoris i la coordinació supranacional, la neutralitat de la xarxa no es discutirà al Parlament Europeu català, es discuteix al Parlament Europeu. I quan es discuteix en el Parlament Europeu, comença, però permeteu-me que exageri l'exemple, els grups de ciutadans no anem a Brussel·les a fotre canya. En canvi, Telefònica sí que hi va. Té 6 advocats que es dediquen a anar cada dia ja a defensar els interessos amb el tema de la neutralitat de la xarxa. Llavors, el model vell està perfectament organitzat de manera legal, està perfectament organitzat per tractar d'influir en els processos de presa de decisió que l'afecten. Però nosaltres, la societat civil, no estem ni la meitat de la meitat organitzats per tractar d'influir en els processos de decisió que ens afecten.
Llavors, hi ha un tio regulant sobre les plaques fotovoltaiques a Europa i qui ha escoltat és Endesa. Però a nosaltres no ens ha escoltat, perquè no estem organitzats, perquè no tenim un representant clar, perquè no tenim una estructura de recursos per pagar-li a un tio el viatge a Brussel·les i vagi a trencar-se la cara ja 2 mesos, perquè no estem organitzats així. I els que haurien d'estar fent aquesta feina per nosaltres són partits polítics, patronals, etc., que són sospitosos d'haver caigut en la defensa d'uns altres interessos. Per tant, i tant que necessitem regular i posar normes i tal, però també necessitem que uns nous actors socials es personin en els processos de presa de decisió. Vull dir, molts dels que estem en aquesta sala hauríem de tenir l'ambició de conèixer el nostre diputat europeu i fotre-li canya. I estem lluny d'això. És més, ens fa una mandra. Llavors jo crec que en aquesta transició, que és la part pessimista, en aquesta transició això es anirà agreujant, fins que ens emprenyem. Però encara no estem tan emprenyats. Però els motius per anar-se emprenyant hi són. Fem una i una altra, si n'hi ha. Bon dia. Jo tinc la solució i ja me sap greu. Ja me sap greu dir-ho al final, no? Com ho dius? Tens una solució, has dit, eh? La solució és que tots els registres d'informació de qualsevol administració pública siguin públics. Una de les solucions. Però aviat t'ho demanaré també a les privades. Vull saber quants diners públics se va gastar la Moncloa en atendre el pare de Rajoy. Perdó? El pare de Rajoy, que el van tenir a la Moncloa un any o un any i mig, quants diners públics se van gastar assistint-lo? Quantes vegades han pagat les autopistes i qui s'està duent els diners després de pagar-les 3 o 4 vegades les autopistes catalanes? I, per exemple, totes les targetes que funcionen, que tenen personal polític, i què s'ha gastat amb aquestes targetes. Si això se sapigués, la pregunta és, hi hauria una revolució? Perquè molta informació, però aquestes coses no les sabem i no les sabrem mai. Gràcies. I estic d'acord. Si t'hi fixes, és la idea que intentava donar abans el que ha canviat és la nostra relació amb la informació. Aquesta proposta que fas o aquesta exigència que fas, en quin altre moment de la història el podies haver fet? I per què el pots fer? Perquè hi ha una tecnologia diferent sobre la taula que ho fa possible i com que ho fa possible ho exigeixes. Sense aquesta tecnologia això no seria possible. La traçabilitat d'una dada, la traçabilitat d'una unitat econòmica, d'una moneda, ara és exigible i com que és exigible no penses tolerar que no t'ho donguin. I per tant, la meva reflexió és que gràcies a aquesta tecnologia puc tenir una societat així exigent i d'implacable que forçosament ens obligarà als que tenim una responsabilitat pública a treballar diferent, amb menys paternalisme i amb menys marge de maniobra per segons quines coses. I això té pros i contres, Ara et diré una bestiesa que sense massa més argumentació és susceptible de ser mal interpretada. La transparència i la participació són 2 trampes. La transparència és una milonga. O sigui, jo no necessito saber quantes habitacions té el pis de l'Ada Colau. I en canvi, si aspira a ser alcaldessa i ocupar un càrrec públic, s'ha instal·lat l'imaginari que jo hauria de saber-ho. I quants calés té? I si el cotxe que té 8 anys o en té 7? I tot això. I aquesta exigència de transparència en aquest càrrec públic és filla de l'absoluta desconfiança que ja han arribat a mereixer. Però és una transparència excessiva i injustificada que atenta a la seva privacitat. Perquè al Florentino no li he demanat això. Llavors, és desigual el tracte que estic donant a l'Ada Colau i el que estic donant al Florentino Pérez. I en aquests moments de la batalla, aquesta desigualtat és injusta. Per això et deia, i a les privades, saps?
Però és igual, ara no vull caure amb l'anècdota de si la Colau ha de fer això o allò. Com a tendència, aquesta exigència amb la gestió de la informació i la transparència de la informació estic convençut que és part del camí. Però que a la vegada que és part del camí també l'haurem de matisar, corregir i tal. Igual que el de la participació. Una broma que faig a vegades. El ciutadà empoderat. Jo no vull que m'empoderis. Vull que facis la teva feina i jo faré la meva. Però jo no em vull automedicar, no. A mi no m'empoderis més. Fes la teva feina i fes que pugui confiar en tu. Però jo ara m'he de posar a vigilar el meu alcalde, a supervisar el meu fabricant de cotxes i a vigilar el que fa el pa a la fleca del costat si fa servir transgènics o no. Aneus a anar a regar, no em dóna la vida per fer tantes coses. Per tant, jo no vull que m'empoderis més. I en canvi hi ha una tendència de persona't, fes-ho tu, do it yourself, sigues emprenedor, i no, jo faré la meva feina, tu faràs la teva. Llavors el que necessito restablir són els mecanismes de confiança entre nosaltres. Però no vull participar a tots els processos, ni vull ni puc. Llavors hi ha una trampa, ho puc explicar millor, però hi ha una trampa al voltant del mite de la participació i hi ha una trampa al voltant del mite de la transparència. Però encara no vull discutir això, compro transparència a tope i compro participació a tope. Però posats a fer servir boles de vidre, ho haurem d'acabar matisant. Entrar amb els matisos ara no em sembla útil per la causa general. Però sí, aquesta exigència amb les dades estic convençut que és motiu d'optimisme. Genís, no sé si tenim temps d'una altra pregunta. Jo sí. Jo em pensava que parlaries dels bitcoins, de les criptomonedes i tot aquest tema que també suposo que és un tema que està canviant una mica el bescanvi que a nivell econòmic ens podem trobar. Quina és la teva opinió i creus que això ajudarà a que econòmicament o socialment sigui un avenç? Jo crec que el bitcoin, les monedes virtuals, en el fons, és la mateixa conversa que la darrera intervenció, perdona'm, no he escoltat bé el teu nom. En el fons és, necessito la traçabilitat de la dada. Vull dir, el bitcoin, la moneda virtual, el que em permet, si jo ara entenc la cartera i poso aquí sobre la taula un bitllet de 20 euros, no saps on te l'he tret, te'l dono, ningú sap on te l'has tret, i això fomenta relacions deshonestes. És el preàmbul del calé negre, és el preàmbul de la deslleialtat fiscal, és el preàmbul de t'hauria d'ajudar a tu taxista que estàs a l'atur perquè els cotxes són automàtics però que t'ho arregli l'Estat perquè jo estic guardant bitllets de 20 a casa i dificulta un nou ordre de com repartim la riquesa. Llavors, el bitcoin per mi és esperançador a l'hora de dissenyar un nou model de repartiment de riquesa. També és cert que amb els antecedents tan recents que tenim de la història contemporània, que algú com jo ara estigui aquí parlant de repartiment de riquesa i tal, diu, ostres, tornen els comunistes, no? I que despertem tòpics i fantasmes de models anteriors. I jo estic parlant tot el rato de models posteriors. Vull dir que em sabria molt de greu la simplificació de és comunista o és ultralliberal o és no sé què. No estic reivindicant cap model del passat. Estic dient que cal un model futur, que pot ser ultralliberal o ultracomunista. Ja ho veurem, però m'agradaria participar del disseny, perquè si no sospito que me'l farà algú amb qui no estic d'acord. Hola, aviam, hi ha una cosa que has dit, que has dit una cosa com que la capacitació digital no et qualifica per liderar res, i una cosa, això ho has dit explícitament, hi ha una cosa que es desprèn del que has dit, que si no ho has dit tu, ho dic jo, que és que no tot el que es pugui fer tècnicament és lícit fer-ho. Correcte. Això combinat amb el que has dit al començament, has parlat al començament de que el ciutadà ja desconfia tant de les institucions i de lo públic que
es compra cap a casa i és egoista, i combinat amb que també has parlat de la cultura de l'esforç, i la cultura de l'esforç és, jo crec que ara en aquest moment és coses com que quan parlaves de la informació, doncs que tens accés a moltíssima informació sense, per exemple, pagar per ella, no? O que no hi ha ningú, quan tu dius que pagues per un servei de pel·lícules, hi ha gent que se'n fot a la cara perquè diu que ell les pirateja i que estàs fent el pagès, no? Tot això combinat, i tenint en compte que aquest canvi de model s'ha de produir a partir d'aquí 25, 30, 50 anys, no t'estic preguntant res, però només volia manifestar que és crucial l'educació en valors de la gent que haurà d'executar aquest canvi. I jo tinc la sensació que la gent que haurà d'executar aquest canvi no els hi estem transmetent en absolut els valors aquests que necessitaran per sobreviure al futur. No sé si t'estic preguntant res o és una reflexió. Sí, però és un fil que vull abraçar. Estic tan d'acord amb això que hem proposat un debat per parlar d'aquests temes i hem convidat filòsofs. No es pot estar més d'acord. No es pot estar més d'acord. Em sembla que la conversa que hem de tenir és de valors que ens ordenen la vida en comú. I sospito que estem en una transició que no és que violenti el model actual, és que el rebenta, no és que l'incomodi o aparegui una opció millor, és que ha patat, col·lapsa. Els llibres d'història parlen del col·lapse de l'imperi romà, parlen del col·lapse del sistema feudal japonès, i col·lapse vol dir que ha patat, que no hi ha qui ho aguanti, que l'emperador no hi ha qui l'aguanti, que no quadra, que la gent es mor de gana, que hi ha una pesta i se'n moren 2 milions, i que algú diu, a veure, collons, saps? I llavors hi ha un canvi. I aquest canvi a vegades és la revolució russa i li tallen el cap al tsar i es tiren 50 anys amb un model de plans quinquennals, o és una revolució industrial a Anglaterra, o és, no sé, hi ha moltes sortides a una situació de crisi i proposo personar-nos en el debat. I crec que ho hem de fer de la mà dels filòsofs. Perquè venim d'una època llarga en què el debat ha estat conduït per la reflexió de l'economista, de l'enginyer i darrerament del sociòleg. Que em cauen molt bé tots, són molt simpàtics, me'ls estimo molt, i sisplau que es quedin a la taula. Però hi hem d'afegir els filòsofs. I lluny d'afegir-los, llegiu les notícies, ho estem traient dels itineraris de primària, ho estem traient de no sé quantos, però per contra, i tu Albert ho saps bé, Google contracta filòsofs en els seus consells assessors i és ambivalent, vull dir, això de la filosofia ho estem menys tenint a la formació primària, però ho estem incorporant a l'alta direcció en aquests grans consells assessors o en aquests plans estratègics. Bueno, si és així, un altre motiu per ser optimista. Molt bé. Em penso que és una pregunta excel·lent per acabar aquesta primera sessió en el sentit que enfoca les següents. Us volia recordar que la propera és el 25 d'octubre a les 7, a càrrec del Josep Maria Esquirol, com ha explicat en Genís, la generació de comunitat. I a partir d'aquí, amb aquesta primera introducció d'avui, em sembla que és molt important també que si podeu venir el proper dia, perquè em sembla que una part important de la filosofia del cicle és justament això que ha passat aquesta hora llarga que hem estat debatent i compartint experiències. Vull dir que us emplaço aquest proper dia d'octubre, després de tot el que hagi de passar, perquè puguem tornar aquí a parlar, a discutir, a aprofundir en aquesta nova era. Moltes gràcies, Genís, moltes gràcies. A vosaltres.